Sant Cugat és una ciutat molt viva, és una ciutat que combina molts usos. Tenim, evidentment, un ús residencial molt important, som una ciutat de 90.000 habitants, a l'àrea metropolitana, ben connectada, i alhora tenim moltíssima activitat econòmica. A Sant Cugat hi ha més de 3.000 empreses, això vol dir que som una ciutat que som capaços de captar inversió, que som capaços de captar talent. Lògicament, tot això s'ha de completar amb un bon model de ciutat. Tenim, i estem molt contents i molt orgullosos, unes grans zones verdes, tant internes, més urbanes, com la nostra gran zona verda, que és el Parc de Collserola. A nosaltres ens agradaria acabar-nos de connectar millor, gaudir més d'aquesta relació entre Collserola i la ciutat. Alhora tenim bons equipaments, equipaments esportius, equipaments culturals i equipaments educatius de molta qualitat, un teatre auditori de primer nivell, unes escoles de primer nivell, hi ha moltíssima gent del nostre entorn, inclús de Barcelona, que porten els seus nanos aquí a Sant Cugat. I també equipaments esportius, perquè és una ciutat jove que té molta pràctica esportiva. En aquests moments estem desenvolupant nous equipaments, el pavelló de la Guinardera, la dotzena escola, un nou institut d'ensenyament secundari, hem de desenvolupar un equipament cultural de primer ordre com és una nova biblioteca central urbana, l'actual se'ns ha quedat petita. A nosaltres ens agradaria que tota aquesta centralitat molt ben definida d'equipaments de primer nivell quedés complementada amb equipaments més de barri, que aquest diàleg, aquesta relació entre el centre i els barris de la ciutat, Mirasol, La Floresta, Les Planes i també Vall d'Oreix, que no és un barri, és una entitat municipal descentralitzada, quedés més ben resolta amb una bona mobilitat i amb uns bons equipaments de proximitat. Aquest és un repte que volem afrontar en aquesta legislatura i, per exemple, ara dins d'aquest any començarem el nou mercat de Volpelleres, acabar de dotar en els barris de vida pròpia.